Bé, bona tarda. Disculpin aquest petit retard que ens estem intentant adaptar, no? a les noves tecnologies. Crec que una idea molt encertada per part del centre d'estudis i del campus Estens de poder oferir aquestes xerrades, no? amb obert i amb streaming, no? per altres persones. No? Bé, avui celebrem les jornades del CIBERS del 2021, que estan organitzades, com ja sabeu, pel Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant i pel campus extens de la Universitat Rovira i Virgili de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i amb el suport de la Regidoria de Cultura. Les jornades que iniciem avui amb la conferència sobre les eventuals formes de portar els CIBERS fins als nostres dies ens l'oferirà el doctor en Història amb especialitat d'Arqueologia i professor de la Universitat de Barcelona, el senyor David García Robert. Com heu pogut veure al cartell, continuarem el proper dilluns, el dia 20, amb la conferència Tirica, un festival per entendre i viure la protohistòria a Alcanar, a càrrec de la coordinadora del festival Tirica, la senyora Helena Fibla Reverter. I el dilluns 27 de setembre es tancarà el cicle amb la conferència El Festival Indica, una aposta col·laborativa per a la socialització i divulgació del patrimoni històric del conjunt d'Ullastret. I serà càrrec del director de la ciutat ibèrica del Puig de Sant Andreu, Mac Ullastret, el senyor Gabriel de Prado, i de la tècnica del mateix, la senyora Laura Romero. Bé, com recordareu, aquestes jornades reprenen una iniciativa que va començar al febrer de l'any 2020. Ara en parlàvem, no? Van ser les darreres jornades, es van intentar les literàries, però ja van quedar escapçalades per el tema de la pandèmia. I aquelles primeres jornades eren febrer del CIBERS 2020. Bueno, la situació, no? S'ha vist que hem hagut de canviar, la nomenclatura, estem amb les segones jornades. I aquestes es fan per divulgar un període de la història que no ha estat prou conegut, potser ni massa present en els programes educatius, i creiem que sovint ha sigut no perquè ha estat eclipsades per altres períodes i fets històrics. Avui, novament, voldríem agrair la col·laboració del doctor David García Robert per obrir aquest programa de conferències al voltant del món Iber. El doctor García Robert ha orientat la seva recerca especialment en l'estudi integral del període protohistòric de l'àrea de l'actual Catalunya, al nord del País Valencià i les comarques del Baix Aragó. En aquest marc s'han desenvolupat diversos projectes i estudis en relació a contextos tant de la primera edat del ferro com dels diversos períodes de la cultura ibèrica. Actualment el focus d'atenció s'ha centrat especialment en l'anàlisi del poblament d'aquests períodes a les Terres de l'Ebre i del Sénia, on ha dut a terme més d'una trentena de campanyes d'excavació. Actualment, el doctor García Robert és docent a la Universitat de Barcelona i a la Universitat Oberta de Catalunya i forma part activa com a investigador del grup de recerca d'arqueologia protohistòrica a la Universitat de Barcelona. I el coneixia, o no, abans comentàvem, no? que ens va acompanyar i ens va obrir també aquestes primeres jornades, agrair novament la seva presència. Crec que molts, no, vam assistir a aquelles jornades i comentàvem ara, no, va ser un dia que vam veure, no, que hi havia molts interrogants, no, que hi havia moltes qüestions en comú, però també moltes diferències, no, i era com un camp molt obert i ens va permetre sortir amb molts interrogants, que jo crec que està molt bé, no? Quan es fan aquest tipus de jornades. Res més, moltíssimes gràcies al Centre d'Estudis i al Camp Extens de la Universitat. Estem molt contents de tornar a poder fer jornades, a poder retrobar-nos amb el coneixement com a tret, no? Comú, i bé, moltíssimes gràcies per continuar treballant amb difondre aquests coneixements dels CIBERS i que ens permeti, no? Com va ser en aquelles primeres jornades, disposar de noves perspectives i propostes per recuperar el nostre passat. Moltíssimes gràcies i té la paraula el doctor. Bé, si em permeteu, perquè bé, doncs bona tarda a tothom.
És un goig estar aquí, parlo de manera absolutament egoista en primer lloc, perquè tornar a poder parlar cara a cara amb gent després de passar-me personalment un any i mig o una miqueta més gairebé parlant a una pantalla d'ordinador, intentant fer classe des de casa, doncs poder tenir gent de veritat i no gent virtual em sembla apassionant, i per tant estic molt content de poder poquet a poquet reprendre una certa normalitat amb molta paciència, amb molta cura, però almenys poder tenir gent de veritat, tenir-vos a vosaltres, que tingueu l'interès d'haver vingut, per tant us ho agraeixo. I també vull agrair, evidentment no pot ser d'una altra manera, al Celi per aquesta iniciativa continuada d'organització d'aquestes jornades sobre els hiverns. No anem precisament sobrats a Catalunya diguéssim, esdeveniments de divulgació de la cultura ibèrica i per tant qualsevol element com aquest és molt benvingut i que hi hagi aquest interès per part del Celi i en aquest cas també doncs, des de l'Ajuntament amb aquesta col·laboració per poder organitzar conjuntament amb la Universitat de Barcelona en aquest cas doncs, aquestes jornades la veritat és que és extraordinari. I per tant moltes gràcies. A veure, com acabem de veure, la idea que li hem volgut donar a tot aquest cicle de xerrades d'enguany, li hem volgut donar una certa coherència temàtica i ens hem volgut centrar en com expliquem els hiverns, és a dir, en com divulguem els hiverns, perquè realment ho fem fatal, en tret d'excepcions, sempre n'hi ha excepcions, clar que sí, però en general, quan mirem a casa nostra i veiem, sobretot, analitzem doncs, quin coneixement té la gent de la cultura ibèrica, a tots els nivells, a totes les edats, el resultat és catastròfic. Això té diverses causes, no n'hi ha una només. Si ens posem a veure com va la qüestió a primària o a secundària, és esgarrifós, per exemple. Però també tenim una gran responsabilitat, l'acadèmia. És a dir, els que ens hi dediquem en això, que tenim els coneixements, i de fet en tenim molts de coneixements, doncs també molt sovint pequem de no fer una divulgació eficient, de qualitat. Insisteixo, hi ha excepcions, però en general no és així. Llavors, quan juntem tot, quan juntem tots aquests elements, és quan tenim el problema de que uns elements tan importants, tan transcendents, tan destacats, tan singulars, tan notables de la història de casa nostra, en aquest cas la protohistòria de casa nostra, com és la cultura ibèrica, el nivell que tenim a nivell de la nostra societat doncs és molt baix. I la culpa no la tenen els ciutadans i les ciutadanes, ni molt menys. De vegades, moltes vegades, se'ls dona la culpa a vosaltres. Jo, si em permeteu, quan sento això, al·lucino bastant. Diu, home, la gent no neix ensenyada. No? I a la gent tampoc se li ha d'ensenyar, en el sentit de que parlàvem l'altre dia amb una persona de lo important que és el llenguatge a l'hora d'explicar les coses. Si jo em poso aquí a parlar de manera acadèmica i amb el meu llenguatge tècnic propi de la meva professió, el que vosaltres faríeu molt sentament és agafar i sortir de la sala i fugir, perquè això no té cap mena de sentit, això no és divulgació. La divulgació és una altra cosa. Llavors, la idea, com us dic, és les tres xerrades aquestes, doncs, fer una miqueta de no un panorama, perquè amb tres xerrades és el que es pot fer, però almenys veure algunes cosetes que tenen a veure amb la divulgació. La segona i la tercera doncs són aquests dos dels festivals ibèrics que tenim a casa nostra, jo penso que dos dels festivals més importants que tenim a casa nostra, a més, a punta i punta del país, Alcanar i Ullastret. Llavors jo penso que serà molt interessant veure com ho fan ells, no? Com tot és millorable, però fan coses molt bé, llavors és important veure-ho. I la meva xerrada d'avui pretén ser una mica una introducció a tot això, tenint en compte que jo avui, perdoneu-me els amics i amigues del Celi, perquè ja sé que és un cicle sobre els hiverns, però jo no us parlaré d'hiverns, avui no veurem hiverns. Jo avui el que us proposaré és més aviat intentar veure coses que es fan a fora, jo que a vegades jo li dic amb una certa malícia, ho reconec, els països civilitzats, coses que es fan a fora en l'àmbit de la divulgació històrica amb la idea de mostrar-vos coses, potser algunes coses les coneixeu, però segur que totes les que jo us mostraré no les coneixeu. Llavors, la meva idea és que fem com una mica un cert viatge. Anirem per diversos llocs d'Europa. Bàsicament el que veurem és imatge. No veureu text en pantalla. Penso que l'última diapo té text, les altres no. Per tant, veureu imatges i anirem saltant
d'oferta patrimonial en oferta patrimonial per diversos llocs d'Europa. I la meva idea no és fer ni una tesi doctoral ni res d'això, és que us deixeu endur per les imatges, que li dongueu volta, si voleu, una mica a allò que esteu veient en pantalla i que en aquests altres llocs els hi funciona, si ho podríem fer a casa nostra. De fet, algunes de les coses que veureu les fem, no totes, eh? Algunes les fem aquí, però potser algunes de les coses que veureu i direu, home, això, jo això ho he vist aquí, sí, però potser encara ho podem fer millor o ho podem fer diferent. La meva idea és intentar que reflexionem sobre això. No tinc cap més altra pretensió, no us vinc a ensenyar res ni a alliçonar res, us vinc a intentar que fem un viatge i que, si vosaltres voleu, doncs li doneu voltes al Magí, a la closca, de dir, ostres, això, si ells ho fan, nosaltres ho podríem fer, i en aquest cas ho podríem fer amb la cultura, en la cultura ibèrica. Veurem algunes veurem coses molt diferents, coses molt grans, i coses molt menudetes i molt, molt humils. Jo penso que de totes es poden treure idees i reflexions que es poden ajudar a explicar millor la nostra cultura ibèrica. No serà endreçat, tampoc. Fixeu-vos el que us estic presentant. No hi haurà tampoc massa endreçament, sinó que aniran sortint idees. I també us he de dir, en darrer terme, que jo sóc arqueòleg. Jo no sóc museòleg, per exemple, ni em dedico a fer centres d'interpretació ni res d'això. No és la meva especialitat, no en sé. Per tant, la mirada que jo us donaré serà la del guiri, la del turista que ha anat per bona, no tots, però sí bona part dels llocs que us ensenyaré. I que ha hagut coses que m'han agradat i que he pensat, home, si m'han agradat a mi i a més sé que aquests jocs amb ells els hi funcionen, perquè aquí de vegades no funcionen, no? I és la idea, és aquesta, simplement, la mirada del turista interessat en temes patrimonials, res més. Aquesta és la idea d'avui. Comencem el viatge per una cosa molt, molt, molt humil. Ja us he dit que veurem coses més interessants i coses més grans, perdó, i coses molt senzilles. En aquest cas ens n'anem a prop de Newcastle, a Anglaterra, veieu l'estrelleta, al nord-est d'Anglaterra. Això és una cosa molt senzilleta, és simplement un petit temple romà, molt, molt petit, que a més es va trobar fa molt de temps, no, no us avorriré, ni molt menys us avorriré amb campanyes d'excavació, tot això res, avui, això avui no toca, però és un petit temple romà que, com veieu, doncs el tenen presentable, el tenen amb el seu plafonet, el tenen ben mantingut, val, tothom el pot visitar, accés lliure, de fet està a peu de carrer, està de fet al mig d'una urbanització, d'una zona residencial, aviam si ho puc assenyalar, és aquest, això d'aquí, es veu? És això d'aquí, és a dir, quan aquesta gent estaven urbanitzant tota aquesta zona, estaven fent totes aquestes cases, tota una promoció, ja veieu, totes les cases són igualetes, per tant era una gran promoció, els hi va aparèixer un temple romà. Tenien dues possibilitats. Una possibilitat era excavar-lo i desmuntar-lo i en la parcel·la que aquí veieu fer la casa que tocava. I no ho van fer. I no ho van fer. Van decidir que aquella casa, aquell espai quedava sense urbanitzar, es perdien els diners de la venda d'aquella casa que havia en aquest lloc, perquè era prioritari, evidentment, presentar i museïtzar i conservar aquelles restes. Diguéssim que aquí a casa nostra a vegades tenim problemes amb aquesta sèrie, amb aquestes qüestions, i si em permeteu, personalment dubto que aquí a casa nostra haguéssim, avui dia encara, perquè hi ha exemples, vull dir, si em permeteu, ja que estic, si algú li interessa que miri coses, per exemple, per Calella, en aquests moments, que miri coses per Calella, i bueno, potser és una reflexió a tenir present. Un altre model, una altra cosa, un altre exemple. Seguim a Anglaterra, a Escòcia, seguim a Gran Bretanya. Això és Trimontium. Trimontium, què és? És un campament romà. La veritat és que els britànics estan com una mica obsessionats amb els romans. Jo, ja ho sabeu, la gent del cel, i els romans em cauen molt malament, no puc amb ells. Jo em dedico als hiverns. Llavors, clar, els ibers i els romans, mal rotllo, vam acabar molt malament i van guanyar ells, per tant jo no puc estar a favor dels romans mai de la vida, però bueno, crec que tenen dret a que les seves restes siguin museïtzades, acceptant-los això. Doncs bé, en el cas dels britànics, britànics que tenen un entossudiment molt important i molt xulo des del punt de vista patrimonial, per
per fer visible i museïtzar i ensenyar i fer visitables els campaments dels romans. En tenen un munt. Aquí també n'hi ha, eh? Una altra cosa és que aquí els tenim com els tenim. Però ells els estudien i els presenten. El cas de Trimontium és interessant. Aquí veieu en quadradet veieu el que seria el campament romà. Aquest quadrat que veieu aquí seria el campament romà. Què li passa a un campament romà? Sobretot a Gran Bretanya, doncs que està fet amb fusta. Com està fet amb fusta, en gran mesura, quan s'abandona, la fusta es podreix i desapareix. És a dir, arqueològicament, el que queda, en realitat, són forats. Els forats dels puntals de fusta, els forats dels fossats, els forats. Doncs aquí, per exemple, veieu una imatge, i si veieu aquí baix, aviam si ho puc assenyalar, aquí baix veureu les marques sobre la herba del que és el campament romà. Tots són estructures negatives, tots són forats. Veieu també el paisatge, després en parlarem, de l'entorn i de la necessitat de tenir cura de l'entorn en relació al patrimoni, és essencial. Aquí teniu una altra imatge. Això està museïtzat, són forats al terra, no és res més. Però això, que aquí teniu un dibuix de recreació, no sé si es veu prou bé, dibuix de recreació del que era aquest campament en el seu moment, si el visiteu, jo recomano visitar-lo, el que trobareu són camps, prats, verds i depressions al terra, però us els, fins i tot bueno, això que tenen tant els anglesos i els escocesos d'allà on hi ha un element patrimonial i foten un monòlit o un cartell. Vull dir, això és, també és com una obsessió. Però bueno, està bé, perquè d'entrada tens una certa informació. Evidentment això està museïtzat i això es visita i s'explica molt bé. Llavors es fa entenedor allò que evidentment si ho vas a visitar sols no entendries res. Però això també es pot fer visitable, això també es pot fer entenedor, això també es pot fer interessant. De totes maneres, doncs, si aneu a Melrose trobareu el museu, evidentment, un museuet amb les seves restes en les quals us acabarà de completar aquesta informació. Ja us dic que el que estem fent és un simple viatge per models molt diferents, però per veure que de vegades hi ha coses que se'ns diu que no es poden fer, això és molt propi d'aquí a casa nostra, a Catalunya. Moltes vegades en coses que tenen a veure amb el patrimoni, sobretot amb el patrimoni arqueològic, sobretot les administracions públiques, moltes vegades, hi ha excepcions, però moltes vegades d'entrada és el no. D'entrada és el no. I moltes vegades d'entrada és això no es pot fer. Com que no es pot fer? No es pot fer, és impossible. Per això, pel que sigui. La meva idea d'aquest viatge és veure que sí que es poden fer les coses i que a vegades quan ens diuen que no es poden fer moltes vegades amaguen altres qüestions i no tant una impossibilitat de que hi hagi coses que en realitat no es puguin fer. Anem a Suïssa. A Suïssa tenim tota una ciutat romana, Augusta Raurica, val? A Augst, l'actual ciutat d'Augst. Us donen l'entrada, sempre espais molt cuidats, molt ben presentats, un bon manteniment, una cosa que sigui amable, les famoses vaques suïsses no poden faltar, com les podeu veure, acompanyen les restes. Val? En realitat estem parlant d'això, de tota una ciutat romana, que està, avui dia està, clar, hi ha una superposició de cases actuals, almenys en algunes parts. Aquí teniu les insulae, els barris, les mansanes, podríem dir, de cases d'aquesta ciutat. Això passa també a casa nostra. Per exemple, si pensant en Guissona, té sota la Iesso romana, per exemple, per posar un exemple. Bé, Augusta Raurica és un d'aquests exemples d'un jaciment viu. És a dir, és un jaciment en què si segueix treballant, si segueix fent recerca, de primer nivell, de primera qualitat, però en paral·lel, allò que ja se sap, i les restes arqueològiques que ja s'han posat al descobert, doncs s'exposen, es museïtzen, se'ls dona vida des de diversos punts de vista, des de diverses perspectives, amb diversos recursos. Aquí teniu, per exemple, restes d'aquests habitatges, o bé alguns dels mosaics que s'han trobat evidentment presentats, algunes de les restes, com per exemple, per posar un exemple, un forn, al qual s'aprofita la informació que s'ha tret del forn per no al damunt, però en un altre lloc, reconstruir-lo, i ja que el reconstruïm els forns, doncs per què no podem posar-lo a fer pa i que la gent faci pa directament ells, amb un forn, doncs en aquest cas a la romana, a partir de les dades que s'han obtingut. També tenim altres recursos, per exemple, unes lones enormes, a escala en la qual la secció, en aquest cas,
unes termes, doncs es reconstrueixen doncs a escala 1-1 a partir d'aquestes lones. És un altre dels recursos que es fan servir. Evidentment, això combinat amb mitjans més tradicionals, les visites guiades, les audioguies, unes audioguies que no siguin avorrides. Jo a vegades amb tantes audioguies m'he avorrit que al final me les he tret i dic prou, para ja el rotllo, fins aquí. Això és molt important, això és molt important. Si fem unes audioguies no poden ser un rotllasso, han de ser coses interessants, dinàmiques, atractives. I com parlàvem abans, amb un llenguatge que fugi del llenguatge tècnic i del llenguatge acadèmic, això mal, horrorós. I ja que estem, per què no reconstruïm edificis? No? Hi ha una part d'Auguste Rauric en la qual directament, a partir de la informació de les excavacions, doncs s'han aixecat edificis, com aquesta vila romana, aquesta domus, perdó, absolutament reconstruïda, amb els espais interiors, i ja que doncs, reconstruïm aquests edificis, doncs podem fer accions i activitats, esdeveniments, això que els anglosaxons ens diuen events, doncs podem fer esdeveniments, accions en les quals els donem vida a aquests edificis, val? Podem fer servir diorames, podem fer servir doncs, maquetes, podem fer servir elements que també us he de dir que a vegades aquí a Catalunya de vegades pequem d'una cosa que a mi no em sembla bé i no m'agrada, que és que a vegades volem ser més papistes que el papa amb algunes coses, si em permeteu l'expressió. I, per exemple, hi ha tots uns mecanismes o uns recursos per explicar les coses, sobretot per explicar el passat, com per exemple són aquests diorames o fets a escala 1-1, que a la gent en realitat li funcionen molt bé, perquè amb una imatge ho tens tot, en aquest cas una cuina romana, doncs aquí ho tens explicat, i jo he sentit gent a dir que aquestes coses són antigues i les han eliminat d'alguns museus, val? Substituint-les per vitrines. No, escolti, s'està equivocant. Li diu un usuari, no li diu un expert en museologia, li diu un guiri que li agrada molt més trobar diorames d'aquest tipus que no trobar-se una vitrina amb 1.200 fragments de ceràmica. Soc arqueòleg, però m'avorreixen. Doncs bé, aquí teniu exemples, doncs en aquest cas Suïssa, en la qual veiem models com aquests. I evidentment la gent ha de tocar, la gent ha de tocar, la gent ha de fer coses, val? Perquè de la manera com millor aprenem és fent les coses. La manera com millor s'aprèn és a partir de l'experiència. I si ho barregem amb els sentits, és a dir, el tacte, l'olfacte, el gust, la vista, llavors aprenem encara molt més, allò queda molt més fixat a la memòria. I si a sobre ja ens ho passem bé i és divertit, això ja és, perdoneu-me, això ja és l'hòstia. Malauradament, per la nostra història, que no és precisament agradable, encara, jo crec que encara vivim amb una certa inèrcia d'allò de la letra con sangre entra, que d'alguna manera s'acaba traduint de vegades en que per aprendre t'has d'avorrir. Fals, fals, fals. Ens podem aprendre i divertir-nos alhora. I això hi ha països en què fa molt de temps que ho fan. Insisteixo que aquí a casa nostra hi ha alguns exemples d'això. No estic dient que siguem un desert perquè seria injust pels que ho fan bé o pels que tenen propostes interessants, però encara estem lluny en moltes coses. Per tant, convé insistir, sí, podem aprendre divertint-nos, com hi ha una altra cosa que hem de tenir present, i aquesta imatge ho deixa molt clar. No només s'han de jugar i divertir els crios, la canalla, els adults, almenys parlo per mi, ens encanta jugar i divertir-nos. A mi m'encanta, jo vull jugar, vull divertir-me, vull passar-m'ho bé, i si a sobre divertint-me i passant-m'ho bé aprenc, meravellós. Què és el que estan fent aquests adults d'aquí? Per tant, evidentment, això no treu que la canalla s'ho passa bomba, s'ho passa de meravella. Evidentment, incorporant tallers de tota mena, activitats de tota mena, de tant en tant cal fer el ruc, clar que sí, de tant en tant cal fer el ruc. Val? Imatges que ens sorprendran una miqueta, val? Sobretot, jo ja ho sé, sóc conscient, sé el país que visc. Algunes de les imatges que veureu us sorprendran per veure armes en mans de criatures. Però és que l'antiguitat era com era. Si el present és com és, imagineu-vos l'antiguitat. Per tant, bueno, convenientment explicat i convenientment contextualitzat, almenys jo personalment no hi veig problema amb aquest tipus de coses. Per exemple, pot sorprendre aquests gladiadors, un palet joves. Tenen els seus festivals, evidentment que sí, en la qual doncs, podem veure lluites de gladiadors,
Aquesta imatge m'encanta perquè l'enano de baix a la dreta el trobo encantador, el cas li va extraordinàriament gran, però està xulíssim. O qualsevol altra mena d'activitat. És a dir, un jaciment viu en el que s'hi fan moltes coses, molt diverses i molt ben fetes també. Una vegada vaig presentar aquesta imatge a classe, la de baix, i algú em va preguntar si coneixia la Pilar Rahola. No és la Pilar Rahola. Dic que algú es queda amb la idea, no ho és, però algú m'ho va preguntar una vegada. Val? Anem a una altra banda, anem a Alemanya, anem a Fallbauten, al jaciment de Fallbauten. Fallbauten què té? Fallbauten ho tenien més complicat. Estem al llac Constança, a Suïssa, allà dalt als Alps. Val? Ho tenia més complicat, perquè aquests volien fer reconstruir el passat del neolític i de l'edat del bronze en una zona en la qual tot eren palafits. No sé si algú sap el que són els palafits. Els palafits són poblats que estan fets de fusta i que estan fets sobre puntals a sobre el llac. Per exemple, aquí tenim la Draga a Banyoles, tenim un exemple, aquí a Catalunya. Doncs bé, clar, tot això està sota l'aigua, són puntals i és fusta i tot està podrit i tot. Què van fer? El que van fer va ser reconstruir-lo. Llavors vosaltres podeu anar i podeu visitar un autèntic poblat palafític que és extraordinari. Evidentment, ja només visitar les estructures, segons com ja no cal que t'expliquin gaire cosa, només passejant per aquests camins de fusta i entrant en aquestes cases, tu entens perfectament el que era allò i el que suposava viure allà. Evidentment, si a més, que és el que fan, doncs fan tota una sèrie d'activitats, dinamitzen, fan viu, doncs aquests elements de reconstrucció, aquests jaciments reconstruïts, com us podeu suposar, això ho enriqueix enormement. Aquí a Catalunya tenim pocs exemples de jaciments reconstruïts. De fet, ara que només estem vosaltres i jo, no s'està retransmetent per internet, per tant ningú s'enterarà, doncs a la Generalitat no li agrada gaire que es reconstrueixin els jaciments. Tenim molt pocs exemples. El més destacable, sens dubte, és la Ciutadella Ibèrica de Calafell, que jo us convido. Avui no la veureu perquè els meus exemples estaven centrats fora de les nostres fronteres, però és un molt bon exemple a casa nostra, però també un exemple gairebé únic. Jo us convido a visitar la Ciutadella Ibèrica de Calafell perquè val molt la pena veure un poblat ibèric completament reconstruït i dinamitzat. Bé, seguim. Un altre model diferent. Aquest no té res a veure, no està sobre un jaciment arqueològic ni està relacionat amb un jaciment arqueològic concret, sinó que és un parc temàtic, podríem dir, centrat en l'antiguitat, que és l'Arqueon a Holanda. L'Arqueon a Holanda, què han fet? Doncs en una zona X han recreat diverses èpoques. En aquest cas han recreat el neolític i l'edat del bronze, han recreat l'època romana i han recreat l'edat mitjana. Però amb una sèrie de criteris. Ho dic perquè potser trobaríem algun exemple d'aquests a casa nostra, però és diferent. Per què? Perquè ells parteixen d'una sèrie de premisses. La premissa és que tot allò que es reconstrueix en aquest parc arqueològic està fet a partir de dades arqueològiques i històriques i segon, amb un nivell elevadíssim d'autoexigència i de fer molt bé les coses, de molta professionalitat i d'anar al màxim en els detalls. Què vull dir amb això? Traslladat a casa nostra, un mercat medieval no és un parc arqueològic, ni recrea el passat, ni res que se li assembli. Un mercat medieval és un mercat. Punto. No és res més. I coses com aquestes doncs, no tenen res a veure amb el que jo us estic explicant avui. Veiem algunes imatges, per exemple, la part neolítica, amb una sèrie de canoes, evidentment amb gent que hi treballa, molta gent que hi treballa i que viu d'això, però que la gent pot entrar en aquestes canoes, fer-les servir. Mentrestant, la gent que hi treballa va a la seva. Ells són neolítics, estan vivint a la neolítica, estan caçant a la neolítica, estan tirant a marc a la neolítica. Si hem de intentar fer un megàlit, anem a intentar fer-lo entre tots. Aquesta pedra no és de cartró, és una pedra de veritat, anem a arrossegar-la. I ells estan fent la seva vida, estan cuinant i estan menjant alhora que es desenvolupen tota una sèrie d'activitats en la zona en la qual tu estàs visitant i pots participar en algunes activitats i en d'altres estàs veient la gent com viu a la manera neolítica. També els romans.
fa una mica, ja us he dit, em fa una mica de basar de treure els romans aquí, no em cauen bé, però bueno, aquest fa una mica de por, a més, aquesta mirada, sempre quan poso aquesta foto em fa un mal rotllo tremendo. Aquí teniu els romans, evidentment fent coses de romans, les quals doncs, podeu participar tant de la part militar com de la part que té a veure amb el caràcter sacre i evidentment tenen els seus teatres i amfiteatres i aquestes coses dels romans en les quals la gent s'ho passa molt bé. I la part medieval estem en tres quarts del mateix, tota una sèrie d'activitats i espais reconstruïts en el qual tots els, aquí hi ha uns treballadors que es passen tot el dia vivint a la manera medieval, fent menjar, fent cistelleria. Fixeu-vos en el nivell de detall d'aquests interiors, no hi ha cap element que es deixi, diguéssim, no es tingui en consideració. Inclou els animals, per exemple, mireu aquesta gallina que està corrent per aquí, el mercat, la verdura, les receptes que es fan, els menjars que es fan. Aquí tenim un parell de bous, val? Que, bueno, ells, com us dic, ells van fent la seva vida en aquest parc. O justes de cavalleria, no sé com dir-li, perquè com que no és el meu món, no sé com es diu això, però fan també les seves cosetes. No sé si us estic avorrint molt, de moment anem bé? Sí? Seguim amb aquest viatge, tornem a Anglaterra, ens anem a York, al Jorvik Viking Center, aquesta és una altra història, diferent. Això si aneu a York, que val la pena, la ciutat de York ja és xula per ella mateixa, York, al centre mateix pràcticament de York, doncs, es va fer una excavació, aquí la veieu, en la qual que va sortir, bàsicament va ser un poblat viking. Una altra vegada estem amb el mateix, tot fusta, tot forats al terra, tot, evidentment, poca cosa a conservar. A diferència de nosaltres, que ho tenim tot fet amb pedra, i ells parteixen d'una problemàtica molt important, és que normalment no els hi queda res, i així tot fan el que fan. Nosaltres, que ho tenim tot amb pedra, per tant, tenim restes i ens costa molt més. Això és una certa contradicció, evidentment. Bueno, el que es va fer aquí va ser un projecte privat al qual es va aprofitar tota la informació sobre aquesta ciutat vikinga que es va poder excavar perfectament i es va obrir un centre, que és el Jorvik Viking Center. Aquí teniu, bueno, aquí veieu la façana, que el que fa és bàsicament combina un petit museu i també tot un recorregut. No sé si es veu, aviam un segon. Veieu que aquí hi ha com un escalèstric o un circuit de Fórmula 1, el veieu per tot això d'aquí? En aquest cas, el model aquest es fonamenta en una sèrie de, no sé si dir-li vagonetes o un monorail o això que tenen a les estacions d'esquí, jo com no esquio, no sé, allò que porten a gent. Doncs és una cosa així, en la qual doncs, et van fent circular per una sèrie d'espais del lloc, en la qual s'hi pot trobar gent de veritat, val? Que te van explicant coses i van fent coses, però també una sèrie de... Aquí veieu aquesta vagoneta o aquest d'allò que va passejant i es veu una sèrie de diorames que en realitat són autòmats. Aquí juguen amb el moviment d'aquests autòmats, amb el so, també amb les olors, peix... fins i tot hi ha unes latrines, l'olor que fa doncs, és de latrines, i coses d'aquest tipus, en la qual us aneu trobant amb tots aquests escenaris de recreació d'època vikinga, que la veritat és que no està malament. I també tenen el seu festival, evidentment. Diversos moments a l'època de l'any doncs fan el seu festival viking. Aquí també tenim alguns festivals de recreació històrica, pocs, i algun molt bo, i algun festival que potser seria millorable, hi ha una mica de tot. A fora d'Europa això és molt habitual i la veritat és que molt sovint són de molta qualitat. Aquí teniu, per exemple, aquests vikings desfilant pel centre de York i després pues, bueno, fotent-se castanyes, que és el que feien sobretot els vikings, no? Aquest tipus de cosa. Un altre campament romà, Arbella, a Newcastle. Aquí teniu l'entrada, vosaltres us trobeu, també mireu els espais cuidats sempre. Molta cura, llocs amables, afables, càlids, que convidin a entrar-hi. Free entry, això és molt britànic. Free entry per una sèrie de raons, ara no entraré en aquesta qüestió, evidentment, ja que esteu, si algú vol donar alguna cosa, doncs donate. Allà la societat civil té molt aquesta tendència de donar. També perquè hi ha una legislació determinada, en relació al patrocini, en relació al mecenatge, descomptes fiscals, això a vegades no s'explica. Aquí això no ho tenim, llavors també això és problemàtic. Fixeu-vos del que estem parlant, un campament romà
al mig d'una zona urbanitzada, una altra vegada, fixeu-vos, cases, cases per tot arreu, jo estic segur que molta gent de casa nostra, no posaré ni noms ni cognoms, ni càrrecs, ni negocis, però veient aquesta imatge diria, però quant espai perdut per urbanitzar un munt de cases i quants súpers que podríem fer aquí i sobretot pàrquings. Val? Doncs, de vegades hi ha països civilitzats en què fan coses com aquestes. Diuen, doncs no, aquesta zona no la urbanitzarem, sinó que la potenciarem i dinamitzarem la zona i explicarem el que tenim aquí, que és un campament romà. Fixeu-vos, aquí tenim la zona excavada, és un espai que també se segueix treballant avui dia, aquesta zona no excavada, per tant, s'hi segueix treballant, i també per què no reconstruïm una part a escala natural, una de les portes. Aquí no s'ha reconstruït completament el campament, però, per exemple, una de les portes monumentals, i pots entrar en aquest edifici, pots pujar dalt d'aquestes torres, per exemple, i veure el que era una d'aquestes entrades a un campament romà com aquest. Dintre d'aquestes torres, per exemple, tens maquetes. Aquí a casa nostra, a molts museus de casa nostra, els hi fa molta... odien les maquetes. Jo sé de museus, no diré noms, jo sé de museus aquí a casa nostra que han eliminat totes les maquetes o una part important de les maquetes perquè consideren que és un element que no serveix de res, que està antiquat, que fa vell. A la resta del món van d'una altra manera. A nosaltres a vegades sembla que sapiguem més que ningú. Les maquetes a la gent ens encanta, perquè ens expliquen moltes coses amb una mirada. No cal que ens posin, per entendre en aquest cas el que és una gran cabana indígena, no cal que ens diguin gaire cosa. Aquí teniu una maqueta, aquí teniu tot el campament en format maqueta. Val? Doncs, com us dic, a vegades aquí costa. També té el seu museuet i també estan reconstruïts parts dels barracons de la soldadesca, en la qual també evidentment hi pots entrar, també un pretori, hi ha una sèrie d'elements reconstruïts i també tenen evidentment el seu propi equip de romans que fan les seves activitats i els seus events. Fixeu-vos una cosa molt interessant també, tot això que porten aquesta gent està envellit, no? A vegades no pas, hi ha equips, insisteixo, a casa nostra hi ha equips de recreació extraordinària, de molta qualitat, però també de vegades jo veig alguns romans i alguns ibèrics que sembla que hagin sortit del Cort Inglés. Tot és molt nou i tot és molt net. Escolti, les coses envelleixen, es degraden, es fan malbé i això li dona realisme a aquestes recreacions del passat. No? I, evidentment, fan les seves coses. Una altra qüestió interessant a tenir en compte amb aquests centres, les botigues. Les botigues s'han d'omplir de coses, d'objectes, d'elements de merchandising, de llibres de divulgació. Així que a casa nostra ens falta molt d'això. No perquè no ho puguem fer, sinó perquè en general es fa poc. Ho podem fer, això es pot fer. I espais, com us deia, càlids. Quan un visita una cosa d'aquestes, un espai d'aquests, ha de descansar, ha de poder reposar. Aquí teniu un personatge, el de la boina sóc jo, un personatge descansant, prenent alguna coseta, fusta, vegetació, verd. Què fem moltes vegades aquí a casa nostra? Ciment, plàstic, vidre. No hi ha res més horrorós que el ciment, el plàstic i el vidre. No hi ha res més fred, no hi ha res menys afable, menys càlid, menys acollidor. Val? Alguna vegada m'he sentit dir per algú de dir, home, com vols que fem les coses de fusta? La fusta a la intempèrie es fa malbé. Ells ho fan tot amb fusta. Que algú els hi pregunti als escocesos i als anglesos si els hi plou o no els hi plou. Deuen tenir la solució, dic jo, no? Aquí no ens plou tant, potser que copiem alguna cosa, Un altre model, aquí per exemple la Butcher Ancient Farm, això és a Anglaterra novament, això és un projecte d'arqueologia experimental, això sí que són coses de la universitat, provar coses del passat a veure com funcionen, hipòtesis a veure si funcionen. Com a resultat d'això, de vegades sorgeix un poblat sencer del passat. De fet, el poblat ibèric de Calafell va néixer així, com un projecte d'arqueologia experimental. Doncs la Butcher Ancient Farm va néixer així i avui dia és visitable. Aquí teniu un panorama, no sé si es veurà, un panorama general del que és la zona. Paisatges oberts, paisatges cuidats. Val? Tenir molta cura i tenir en compte sempre que moltes vegades, el patrimoni, l'element patrimonial és una cosa,
però el seu entorn forma part d'aquell element patrimonial, és tot un. Per tant, si volem que un element patrimonial, entre cometes, funcioni, hem de garantir que funcioni amb el seu entorn. Hem de garantir que funcioni amb el seu entorn. I això en els països civilitzats ho tenen molt clar, ho tenen claríssim. Per això, quan anem nosaltres allà, se'ns cau la bava, estarem d'acord. Segur que molts de vosaltres i moltes de vosaltres heu anat per aquests llocs i se us ha caigut la bava. Per què se'ns cau la bava? Perquè hi ha una cura. Perquè hi ha una cura també d'aquests entorns. Aquí teniu una imatge, doncs, per exemple, d'aquest poblat, d'aquest poblat de l'edat del ferro, amb aquestes cabanes, al qual, evidentment, podeu entrar en plena llibertat, podeu tocar el que vulgueu, també tenen la seva part romana, en la qual també hi podeu entrar, si podeu fer una pregària als déus de la llar, doncs, també ho podeu fer sense cap mena de problema, o també a la part anglosaxona, doncs també entrar, menjar a la manera anglosaxona i evidentment la seva botiga amb tot de merchandising. Per què? Perquè molts d'aquests recursos patrimonials s'autofinancien en gran mesura de la venda d'entrades o de les donacions i d'allò que venen. Val? Però clar, allò que tu vens ha de tenir una certa qualitat. Moltes vegades aquí passa que vas a segons quins jocs i tenen quatre coses i dius justet. Doncs això també és una cosa a millorar. Imagineu-vos aquí la de coses, per exemple, a nivell d'alimentació. Una cosa molt interessant veure com en molts d'aquests llocs tenen productes de proximitat. És a dir, a l'entorn hi ha grangers, hi ha granges, hi ha pastors, hi ha obradors, hi ha forners que estan fent producte amb materials i productes de la zona, de quilòmetre zero, i que s'estan venent allà com a element de proximitat. Fins i tot avui dia hi ha, en gran mesura, tot bastant ecològic. Llavors, clar, aquí tens tota una sèrie de productes bons, singularitzats, és a dir, no estandarditzat. Aquí tendim sempre a l'estandardització. El que trobes en un lloc és el mateix que et trobes en un lloc, que et trobes en un altre lloc, vagis on vagis del país. Això és un error. Hem de tendir a singularitzar-nos i aprofitar els avantatges dels productes de proximitat que tens a la zona on està l'element patrimonial, et singularitza. En aquest cas, a nivell dels productes que tu pots presentar a la venda, per exemple, i que es reaprofiti. Flag Flan, un altre. En aquest cas, aquí això ja és, jo diria que de traca i mocador, perquè això és simplement un camí de fusta. No tenien res més. Això era un camí de fusta sobre unes maresmes. Van reservar tot aquell territori, aquí teniu una imatge, el welcome que us dona. Aquí veieu la línia aquesta recta, és l'antic camí de fusta. Doncs es va reservar tota aquella zona, evidentment la seva botiga, no insistiré. Una altra cosa interessant d'aquests espais i necessari, una bona cafeteria. Què vol dir una bona cafeteria? Amb producte bo, cafè bo, recursos bons, pastissos bons, un bon carrot cake, sí, però amb un carrot cake, si s'ha pogut fer a la zona, millor. Coses d'aquest tipus. I el que ensenyen és puntals de fusta, per exemple. Aquí teniu un d'aquests puntals conservats in situ. Aquí teniu aquest vídeo en el qual us trobeu en aquest lloc del que són restes arqueològiques reals en el lloc, que són una sèrie de puntals, simplement del que era aquest camí preservat i a partir d'aquí informació, reconstruccions. Fixeu-vos fins a quin punt ells, de manera tossuda, reconstrueixen el passat. I reconstrueixen. Perquè saben una cosa, i és que entendràs infinitament millor el passat si el veus reconstruït. Evidentment ho pots fer d'aquesta manera, ho pots fer amb il·lustracions, ho pots fer en realitat virtual, ho pots fer en models 3D, ho pots fer amb tot alhora, val? Però ho entendràs molt més que si no has de llegir un plafó, que això llegiràs les dues primeres línies i la tercera, lògicament, ja no te la llegiràs. Ni vosaltres ni jo, i jo em dedico. Val? Això, diguéssim, és una realitat també que cal tenir present. No sé com anem de temps, encara anem mitjanament bé de temps, més o menys? Sí? Mitjanament bé. La meva idea no és avorrir-vos, estic veient unes cares, no sé si està resultant interessant, veig no? Sí? Ah, val. Com has fet així, dic, pensava que m'estaves dient horrorós, para ja. Val. Doncs anem a una altra banda, tornem a Escòcia. A més, si algú està prenent notes per fer viatges quan sortim de tota aquesta pandèmia, ben fet que farà, perquè alguns d'aquests jocs val molt la pena visitar-los. Anem a l'Scottish Cranock Centre. Aquest Scottish Cranock Centre a Escòcia, aquest em fa molta pena,
és això que veieu aquí, un crànoc, aquella paraulota que veieu allà dalt de tot, un crànoc és allò que veieu al fons, és aquesta, vindria a ser un palafit, allò que fèiem abans, una cabana, però en aquest cas és una cabana circular al damunt d'un llac i amb uns puntals, això els escocesos li diuen crànoc. Val? Es coneixen molts a Escòcia. L'Scottish Crannog Centre el que fa és reconstruir una d'aquestes cabanes, un d'aquests crànoc, fer-lo visitable i evidentment dinamitzar-lo. Una altra vegada, tallers diversos, events, esdeveniments diversos, festivals associats en aquest crànoc. Per què dic que em fa pena? Perquè abans de l'estiu s'ha cremat. S'ha cremat. Aquesta cabana va haver un accident i es va cremar. Però han obert, això que fan els britànics, han obert una d'allò per donar, per reconstruir-lo, i ja tenen els diners. O sigui, això és una pena relativa, val? El que el reconstruiran en no res. Aquí teniu l'entrada a aquest recurs, a l'Scottish Crannog Centre, obert. Fixeu-vos l'ús sistemàtic i intensiu sempre de la fusta com un element que aporta calidesa. A vegades, perdona, ara vaig a fer de cunyat, o vaig a fer de tertulià de RAC1. A vegades quan es parla de que a Catalunya tenim tants boscos, no sabem què fer dels boscos. Doncs, d'alguns boscos, de manera convenientment explotats, com s'han de fer bé les coses, doncs la fusta es pot aprofitar per fer coses com aquestes, per fer coses com aquestes, per fer espais agradables, espais càlids. En canvi, aquí el recurs normalment qui és? Quin és? Buscar. Això és important, buscar un bon arquitecte de renom que ens faci un disseny el més espectacular i innovador possible, que aquest arquitecte sobretot hi fiqui molt de ciment, molt de ferro i molt de vidre, i si posa una mica de plàstic, doncs millor que millor, que faci una extraordinària caixa freda, a més no poder, incòmoda, que el que menys t'impel·leix és entrar-hi, sinó més aviat a fugir ràpidament, però que li donin doncs, un premi FAT o una cosa d'aquestes. I tothom content. No, això és un error. Això és un error. És un error. Per si hi ha algun arquitecte a la sala o algú ens està escoltant, jo sempre dic que hi ha dues races horroroses en el món perquè es creuen que en saben de tot. Una són els arquitectes i els altres som els arqueòlegs. Per tant, jo sóc el primer que em fuetejo perquè realment és un error. Ni arquitectes ni arqueòlegs sabem fer de tot. Però malauradament massa vegades actuem com si sabéssim fer de tot i els resultats doncs, moltes vegades són els que són. Aquí teniu l'Scottish tal com era abans que es cremés i tornarà a ser en 4 dies, en el qual evidentment doncs, el turisme en gran mesura, el perfil de la gent que visita tots aquests llocs que esteu veient és turisme local. Això és important tenir-ho present. A mi em fa molta ràbia quan a vegades he sentit algun polític, no diré noms, dir-me que és que això està molt bé, però això, bueno, perquè Europa és diferent i ells són civilitzats i llavors a ells els interessa la història, el patrimoni, i aquí no, els catalans i les catalanes això no ens interessa. I per tant, hem de fer pensar només coses pels guiris, pels turistes, de fora, però que nosaltres mai ompliríem llocs com això. Això forma part de les excuses per no fer bé les coses, però no és una realitat, això és mentida. Això és mentida. Evidentment el 100% de catalanes i catalans no, igual que el 100% d'escocesos i escoceses no, però sí a moltíssima gent de casa nostra li interessa la història del patrimoni. Ara se'ls ha de presentar bé, s'han de fer bé les coses perquè resultin interessants, atractives, divertides. Val? Això que veieu aquí són bàsicament escocesos. Aquell dia l'únic guiri que havia era jo. Val? Tot eren escocesos visitant part de la seva història, part del seu patrimoni. En aquests jocs encantadors també, tot s'ha de dir. Aquí tenim l'interior d'aquestes cabanes, per exemple, i evidentment doncs, la guia, sempre la figura humana interessant, aquests guies que t'ho fan sentir. No tothom serveix per fer de guia, ni molt menys. Dit d'una altra manera, en funció del que acabo de dir fa un moment, la majoria d'arqueòlegs no servim per fer de guies. No servim. Som arqueòlegs. Ens han format per ser arqueòlegs. Jo no sé fer museologia, tampoc sé fer guiatges. Igual que no sé operar, o no sé aixecar un edifici, o no sé plantar un enciam. Jo sé fer del que sé fer. De vegades, malauradament, ens posem a fer coses que no sabem fer-les i el resultat no és bo. Cadascú ha de fer allò que sap fer. Un bon guia que sàpiga fer divulgació i que t'ho faci sentir, que t'ho faci viure, és un tresor.
és la seva feina i si ho fa bé és meravellós. Aquesta guia la veritat és que ho feia superbé, estava superintegrada i arribava molt a la gent i als seus espais, evidentment, per fer tallers, per explicar coses, doncs en aquest cas, com veieu, doncs una cosa molt senzilla en aquest cas, hi havia coses més complicades, però he portat el vídeo de la molta del gra, per dir-ho d'alguna manera. Anaven parlant, no se sent el so, veig que no se sent el so, no, ha desaparegut el so, és una llàstima. No esteu sentint res, oi? Llàstima, perquè després necessitaré el so. Però bueno, veurem com ho solucionem. Aquí veieu doncs, alguns d'aquests espais, la seva botigueta, lògicament, en el qual doncs, tot tipus de productes. Insisteix una altra cosa amb la proximitat, elements teixits en, al voltant, a la zona al voltant, al propi poble que s'estan venent en aquesta botiga de, en aquest cas, d'aquest recurs. Aquest, penso que és l'últim campament romà que us ensenyo, però perquè veieu l'obsessió dels britànics amb els campaments romà. Això és a Wallsend, a Anglaterra. Aquí veieu el moment en què es descobreix aquest campament romà, una zona que allò va anar al revés. Aquestes cases s'havien de treure, val? Les anaven traient, els hi va sortir un campament romà a sota, perquè aquesta zona s'havia de reurbanitzar, podrien haver, a més un campament romà, que no els hi quedava res una altra vegada, pràcticament res, podrien haver-lo dit, doncs, bueno, doncs igual l'excavem i fem a sobre el que haguem de fer, doncs no, el conservem. Fem el que hem de fer al voltant, però el mantenim i el presentem. Aquí el veieu, sí que hi havia una carretera prèvia que ja li passava per al mig, la carretera s'ha quedat, però aquí veieu que s'ha mantingut en una zona, està aquí al mig, el veieu, aquesta zona marró, val? On s'ha mantingut. Una zona portuària, clar, aquí, ostres, una zona portuària, però tu saps els diners que val aquest terreny? Doncs sí, molts diners, però hi ha prioritats, hi ha prioritats. Aquí el recurs és diferent, no us diré que aquest sigui un que a mi m'agradi especialment, però bueno, per presentar coses diferents, aquí vam fer una mena de... Van dir, és que del campament, a peu de campament no veiem res. Què fem? Fem una mena de gran torre visor, que és això que veieu aquí, com una mena de gran torre de control, a dintre uns seients ben còmodes i des de dalt s'expliquen un munt de coses relacionats amb el campament. És una altra manera. El veus des de dalt i t'expliquen tota una sèrie de coses. Aquí el veieu, sembla un aeroport, la veritat, té la seva, com la seva torre de control, però el campament, clar, a peu de campament és que hi ha el que hi ha. La seva cafeteria, la seva llibreria i tota una sèrie d'activitats, no insistirem en això, això són reconstruccions a l'interior, activitats per fer, per totes les edats, novament diorames, escala 1-1, aquest cavall no és de veritat. Aquest és un, no és de veritat, el tenen aquí però no, o reconstruccions, maquetes, uns altres barracons. I anem acabant. Un altre model, en aquest cas, és una, això és un, està al mig d'un parc natural. Val? Es va trobar un jaciment que era una vila anglosaxona. Val? Doncs van, fer una van reservar una part d'aquest parc natural i van reconstruir una part d'aquesta vila, d'aquest vilatge. El pàrquing, per què us mostro el pàrquing? Perquè aquí quan hem de fer un pàrquing, moltes vegades el primer que fem és asfaltar. Primer, ciment. No fa falta, no fa falta. I si evites el ciment al màxim, doncs li aportes novament calidesa i naturalitat a aquests recursos. Val? No fa falta que tot ho cimentem, no fa falta que tot ho cobrim de ciment. Val? Aquí teniu l'entrada, us reben, espais novament agradables, càlids, on respirar, on descansar, on diguis, home, me vaig a prendre un te, o me vaig a prendre un cafè, o me vaig a prendre un carrot cake, perquè el lloc és agradable, perquè el lloc està bé, la seva, un altre cop, una botiga, llibre, aquí anem bastant mancats de llibres de divulgació, llibres científics en tenim molts, és el més avorrit del món, val? Llibres de divulgació en tenim pocs, ells en tenen els que vulgueu i més, la botiga, amb tot de trastos i coses, i objectes, i merchandising, tot el que voleu, i més, per totes les edats, joies, què vulguis més. La cafeteria, val? Cuidada. Sí que és veritat, jo sé que a molta gent no li agrada la moqueta, però bueno, els britànics posen moquetes, ja ho sabeu, està als lavabos, són coses, bueno, no tot, no són perfectes, podríem dir, d'aquesta manera. Aquests maniquins, reconstruint tots aquests elements. S'intenta que la gent jugui, el personatge que està darrere aquesta, la màscara de Sutton Hoo, soc jo,
fent el Tòtila una altra vegada, al costat d'una rèplica de l'objecte arqueològic real, doncs també tu pots agafar aquesta màscara i posar-te-la, i òbviament tota una sèrie de cabanes i en la qual tu pots entrar, tocar, pujar, experimentar. Val? Aquí tens aquest tron, sembla de Juego de Tronos, la veritat, aquesta sala, doncs, bueno, ja que estava jo m'hi vaig asseure també, vull dir, anem a provar-ho tot. Anem a per les dues últimes. Val? Coses, en aquest cas, és una cosa molt moderna, això és molt actual, és de fa relativament 4 dies, no sé si té 3 anys o 2 anys, que és el Mitreum de Londres. Això és a la City de Londres mateix, a la City, val? Al mig, el rovell de l'ou d'una de les economies mundials, allà mateix. Els hi va aparèixer, no els que els hi va aparèixer, és fals, ja el coneixien, però havia aparegut temps abans això que es diu un Mitreum. Què és un Mitreum? Un Mitreum és un temple al déu Mitra. Quedem-nos amb aquesta idea. Val? Havien de fer un edifici, l'edifici Bloomberg, que és el que teniu en pantalla. Val? Havien de fer un edifici. Doncs Bloomberg va decidir que seria bona idea en els nivells inferiors agafar i el lloc on s'havia trobat en el seu moment aquest Mitreum, s'havia trobat, l'havien mogut de lloc, l'havien portat a una altra banda de la ciutat. Bloomberg va decidir, home, ja que fem un edifici nou, recuperem aquell temple, tornem-ho a col·locar on havia estat, a la cota, o sigui, a la profunditat on li tocava per època romana, és a dir, estar 2 o 3 nivells sota, per sota, i anem a fer una oferta interessant patrimonial d'aquest Mitreum. Val? I això és el que us trobeu, això és de fet això ho trobeu als baixos de l'edifici Bloomberg, no amagat, és el primer que et trobes, quan arribes a l'edifici et trobes la porta a l'entrada del Mitreum, que és aquesta que veieu aquí, el primer que us fan és rebre's, només havia noies el dia que jo vaig arribar, només havia noies, et reben molt càlidament, molt agradable i et posen una tablet a les mans. Val? Tingui una tablet. Val? Jo aquesta tablet què faig? Li explico. Val? I amb aquesta tablet tu vas fent una part del recorregut, el primer que et trobes, tot el que hi ha de museu, podríem dir, és això que veieu aquí, és aquest plafó, veieu que són tota una sèrie de coses, són objectes arqueològics reals, val? Aquí el veieu de perfil, en la qual si a tu t'interessa, a partir de la tablet tens una app, i a l'app tu tens aquest mateix plafó reconstruït. De fet, si a algú li interessa pot anar després d'aquí i pot baixar-se l'app per Android o per iPhone, és igual, i baixar-se aquesta app i jugar amb això, amb aquests objectes. Llavors, a partir d'aquí, si tu vols saber més coses, aprofundeixes, que no passa res. A partir d'aquí, per la porteta que veieu aquí a la dreta on està aquesta noia, comenceu a baixar els sòtanos, comenceu a baixar nivells. El primer que us rep és una sala de recepció, que és aquesta que teniu aquí, s'ha de reconèixer molt fashion, però bueno, aviam, estem a la City, què esperem? En la qual hi ha molt poca cosa, hi ha una sèrie de plafons i pantalles tàctils i una sèrie d'elements, que són aquests de color blanc que veieu aquí, que són fets amb impressora 3D, que són elements del passat que tenen a veure amb el Mitreum, no? Un cap de mitra o un objecte arqueològic que s'ha trobat allà. A les pantalles tàctils doncs, podeu obtenir informació, si voleu aprofundir, si no, no passa res. I també, si voleu, ho podeu tocar. La importància de tocar les coses. La importància de tocar les coses. Ni que sigui una rèplica, però és igual, la importància de tocar les coses. Aquesta sala, a més, el que fa és esperar que el torn anterior que està visitant el Mitreum doncs, acabi de fer la visita. Quan acaben ells, entreu vosaltres. I a dintre el que trobeu és això. És el Mitreum, les restes, clar, les restes són les que són, val? El Mitreum, aquí tenia una imatge de reconstrucció del que era un temple com aquest, de fet aquests temples acostumaven a ser subterranis, val? Per tant és una sala, al fons està la imatge de Mitra, etcètera, etcètera. El que ha quedat doncs, són això que veieu de pedra i de terra, tu el pots visitar, pots donar-hi voltes, val? Pots anar per davant, per darrere, i a partir d'un determinat moment comença un audiovisual amb llums que reconstrueixen aquestes parets, sons i olors, i també uns determinats efectes. Llavors, la idea és que visquis una experiència d'alguna manera. La veritat és que val molt la pena, és xulo, és bastant interessant la forma com recreen amb llum aquest edifici i també aquell moment. Una altra història. Anem acabant. Ja estic veient unes cares de dir frena, frena, frena. Anem acabant.
Hastings. Hastings què és? És un camp de batalla. És un camp de batalla, no és res més. És un camp de batalla en el que al seu moment es van enfrontar anglesos, anglosaxons i normands, val? Això que els agrada tant. Ells reconstrueixen un camp de batalla en una zona, quan entreu, tenim un petit museu en el qual podeu agafar armes, veure com pesen, això tenim algun exemple aquí a Catalunya. Després tenen, llàstima que no se senti, de veritat que no podem sentir el so, és impossible sentir el so, perquè és una autèntica llàstima. Aquí veieu, aquí hauríem de sentir el so, que veig que no es pot sentir, però bueno, una de les coses que hi podeu trobar són teatralitzacions. Això no són recreacions, són teatralitzacions, és a dir, una història o uns personatges en el qual t'expliquen coses. Què és interessant d'aquestes teatralitzacions que es fan en molts llocs d'aquests països, podríem dir, civilitzats? Vàries coses. Primer, que la història que t'expliquen, t'estan explicant coses, bueno, ara hem perdut directament el so, la imatge. Dona igual, si millor la imatge que res. T'estan explicant coses interessants, però te les estan explicant de manera divertida, una història divertida, però també allò que dèiem abans de la professionalitat. T'ho estan explicant actors, t'ho estan fent actors. Després hi ha actors professionals, hi ha actors amateurs, tot el que vulgueu, però són actors, per tant saben el que fan. Si jo com a arqueòleg em poso a fer d'actor, doncs el resultat serà catastròfic, evidentment. Però si ho fa un bon actor i ho fa divertit, i aquí el que teniu en pantalla són actors i actrius fent la seva feina. Suposo, encara que no se senti, es veuen la gestualitat de tot, de la cara, del cos, com estan funcionant. Us esteu adonant del que... Penso que s'entén el que vull dir. Una altra cosa que em va sorprendre molt venint del país, allò que us deia abans, és que, per exemple, una de les coses que fan de vegades, jo suposo que quan arriba un moment que estan de les criatures fins al capdamunt, les tanquen dins d'un tancat, els donen una espasa a cadascú i els diuen nois, noies, a l'ataque. I a l'ataque, escolta, i així s'estan una bona estona desbravant-se. Ningú va sortir sense un ull ni res, no va haver cap mena de problema. Jo m'ho estava mirant i clar, aquí com a vegades, permeteu-me, torno a ser tertulià de RAC1, com a vegades em sembla que som tan ultraprotectors amb la nostra canalla, aquí els deixaven i vinga, foteu-vos de pals i au, no? I bueno, sí, ja veieu, i els pares filmant, no? I bueno, és un altre món. A mi em sembla interessant, a mi em sembla personalment interessant tot plegat. Bueno, el camp de batalla, aquí el veieu, aquí teniu una panoràmica, aquí teniu una panoràmica d'aquest camp de batalla, el campament dels normands i el campament dels anglosaxons, per aquí al mig, i evidentment a dintre del camp de batalla, a dintre dels campaments, un nivell de qualitat molt elevada pel que fa a totes i cadascuna de les activitats que s'hi fan. Ha arribat el moment de la batalla. Això durant tot el dia està durant, per arribar un moment que s'ha de fer la batalla. Llavors la gent està a l'expectativa. Aquí hi ha un speaker, que malauradament no el podrem sentir, un speaker increïble, et posava sent, estava retransmitent com si fos un partit de futbol, literalment la batalla entre uns i d'altres. Compte, com un partit de futbol, però amb les dades correctes. T'estava explicant la batalla com un partit de futbol i tu l'estaves vivint com un partit de futbol, fins i tot t'impel·lia a prendre partit per uns o per altres, però alhora doncs, les dades eren les que tocaven ser. T'estava explicant la història, però te l'estava explicant de manera divertida i de manera interessant. I al final, bueno, evidentment, acabaven a castanya, és una batalla, per tant, acabava a castanya lliure. I aquesta és un bonus extra player, perquè bueno, és un altre model, però aquesta, per si algú li interessa, aquesta és molt interessant per famílies, jo ho recomano molt. Vimige és increïble, a Durham, a Anglaterra també, perquè és la recreació d'una Anglaterra molt idealitzada, si voleu, però com de l'edat industrial, d'inicis de l'època industrial i tot això, però aquesta sí que el grau de detall és increïble. És increïble. Primer passes per la botiga, evidentment, després et porten un tramvia, et porten fins a les diverses àrees on estan reconstruïdes aquests espais,
Aquests són barris sencers reconstruïts absolutament, fins al més mínim detall, fins a l'últim totxo, fins a l'últim element de metall, de bronze, del que sigui. Està absolutament reconstruït, però no només això, sinó que els interiors de les botigues i dels negocis estan tots funcionant. Tots funcionen. La impremta funciona i imprimeix cada dia un diari. I les botigues de tot, de queviures, de caramels, estan produint i estan venent. Evidentment, tot això són ingressos. Però està recreant-se al 100% aquesta activitat d'aquella època i tu pots comprar el que vulguis, soda, pa, evidentment, que també es fa allà, cada dia, en aquell moment, tens el teu puff. El dentista em va fer una mica de iuio, la veritat, quan a mi em van explicar com treien les dents, dic, mare de Déu, una cosa bastant horrorosa, pujar i entrar dintre de les cases. Fixeu-vos al nivell de detall, perquè això no és el poble espanyol de Barcelona, per entendre'ns, és una altra història. És una altra història. Aquí ja, per exemple, en aquesta casa havia una mestressa de casa, era casa seva, que anava fent, doncs, anava fent el porraig, anava fent les seves menjars, anava coent coses i quan entrava gent doncs, li donava menjar. Li donava menjar perquè el provés boníssim, per altra banda, ja us ho dic, jo el vaig provar, això estava boníssim, i home, ja que és l'Anglaterra industrial, doncs, també, perdoneu, doncs això. Una màquina de vapor, jo no entenc d'això, però en funcionament. En funcionament, i a més tenia els seus vagons, tu podies pujar. La seva escola, aquesta senyoreta feia molta por, molta por, molta por. A més, me va dir alguna cosa molt lleig, és igual, no ho reproduiré. I ja està, acabem ja. La idea d'avui, o almenys és el meu punt de vista, què penso jo que podem aprendre, canviar, millorar? Jo penso que moltes coses, segurament a vosaltres us han quedat algunes idees. Jo crec que entre altres coses, la primera és que jo crec que alguns a Catalunya viuen del patrimoni, però jo penso que hi ha molta més gent que podria viure del patrimoni, tenint en compte el patrimoni que tenim, la seva extraordinària riquesa i el seu extraordinari grau de conservació. Penso que moltíssima més gent podria viure del patrimoni i la economia de Catalunya podria diguéssim, afavorir-se molt més de l'explotació correcta del patrimoni, que la fórmula d'èxit és una suma d'elements, no hi ha un sol element, que cal juntar moltes coses, per exemple, que cal ser obsessius amb els detalls i la qualitat, obsessius amb els detalls i la qualitat, que cal ser molt professionals, ser molt autoexigents. No estic dient que no ho siguem. Com he dit des del principi, hi ha excepcions brutals a casa nostra. El problema és que són excepcions. Aquesta és la qüestió. Podem fer molt més i podem fer-ho molt millor, que cal reconstruir el passat i reconstruir-lo de totes les maneres que puguem. Si cal refer edificis, els refem. Tenim maquetes, tenim il·lustradors magnífics, tenim la realitat virtual, aprofitem-ho tot, perquè els acadèmics sabem moltíssima cosa del passat, molta informació que podem traduir en això, traduir en coses com aquestes, que cal cuidar el paisatge i els entorns, perquè formen una unitat la majoria de vegades amb l'element patrimonial. Tractar aquests elements patrimonials de manera única i per ells mateixos normalment porta al fracàs quan el deslliguem del seu entorn. De vegades és impossible, però la majoria de vegades això no és així. Que potser no tot està en mans de les administracions. El món anglosaxó no tot està en mans de les administracions. També hi ha gestió privada de moltes coses, aquests trusts tan propis del món anglosaxó, que és vital partir perquè ho disfrutem i els ciutadans i les ciutadanes realment aprenguem, divertim-nos, hem de partir de la sensibilitat, de les emocions, del joc, de les experiències, dels sentits, d'allò que ens toca a flor de pell, que ens fa posar la pell de gallina. I això ho podem fer. Ells ho fan, per tant ho podem fer. Que cal explicar-se molt bé. Aquí, per exemple, teniu una il·lustració del gran il·lustrador que és Joan Ramon Casals, d'una vila romana. Això és de gran qualitat. Podem fer moltes coses com aquestes i, com us deia abans, amb molts recursos diferents, però és que a més, amb molts mecanismes diferents, però és que a més cal explicar-se molt bé. És a dir, els que fan divulgació han de saber fer-ho molt bé, perquè han d'arribar a la sensibilitat, han d'arribar a l'emoció. Que cal singularitzar-se, cal fugir de les estandarditzacions, de fer-ho tot igual, de fer-ho tot simple, de fer-ho tot senzill. És a dir, de tractar els ciutadans com gent idiota o com gent que és ignorant. Tractem els ciutadans i les ciutadanes com a gent adulta,
que li podem exigir una miqueta més, però a més divertint-se. Per tant, singularitzem-ho, fent coses diferents d'un lloc i de l'altre. Si una persona va a un lloc i després va a un altre, i resulta que en l'altre lloc, que està a l'altra banda del país, li expliquen exactament el mateix, ja no anirà a un tercer lloc, perquè això és avorrit. Fem les coses com toca, singularitzem-nos, autoexigim-nos més. La legislació, ens cal una nova legislació, ens calen noves lleis, nova llei de patrimoni i nova llei de mecenatge. Hem d'aconseguir nova llei de mecenatge i això és l'administració qui té la responsabilitat. Polítics i tècnics tenen la responsabilitat. I acabar dient que ho podem fer. És a dir, que tot això ho podem fer, que és factible de fer coses com aquestes amb el patrimoni ibèric de Catalunya. Insisteixo, algunes coses ja es fan, però poques. Perquè malgrat el que alguns afirmen, doncs el nostre patrimoni ibèric és de gran qualitat, és únic, i això és un valor, és un valor. En sabem moltíssimes coses, als ciutadans us arriba molt poc, però nosaltres en sabem moltíssimes coses, per tant això ho podem fer servir. Les catalanes i els catalans teniu interès, tenim interès, és mentida que no en tinguem, hi ha molta gent que té moltes ganes d'aprendre i de saber coses i d'experimentar, i potser la més important és que en el fons nosaltres també som sapiens, és a dir, ells, els que hem vist que fan aquestes coses, són homo sapiens i nosaltres també som homo sapiens. Per tant, si ells ho poden fer, nosaltres també ho podem fer. En principi no ha d'haver cap element que ens impedeixi fer aquest tipus de coses. Si ells poden, nosaltres també podem fer. I aquest seria el meu últim missatge. Res més, agrair-vos la vostra paciència, espero que alguna cosa us hagi resultat interessant i ara si algú té alguna pregunta o un dubte estaré a la vostra disposició. Moltes gràcies. Bé, no sé si hi ha això, si hi ha alguna pregunta, alguna qüestió. Sí? Sí. Ja he avisat que avui no anava a parlar divers. Una qüestió que has estat parlant de la difusió del patrimoni i jo voldria afegir la importància de divulgar aquest patrimoni sobretot en les escoles, que sobretot has mostrat i has parlat més de gent, sí, joves i gent, i nens i adults, però més en visites familiars i turístiques, però jo trobo que és molt, molt important l'apropar el patrimoni a les nostres escoles. I moltes vegades no s'acaba d'apropar perquè moltes vegades en les escoles seguim més els llibres de textos, no? I no treballem el nostre entorn i seria bàsic, importantíssim. I una altra cosa que has comentat, que ara està molt de moda, que no has utilitzat la paraula però ho has explicat, no? De la importància de la diversió, del joc i tal, que seria la gamificació, que ara està tan de moda, no? Portar la gamificació, no? a tot el que és el patrimoni per aprendre a divertir-se. Bueno, únicament això. Molt bé. No, jo t'ho agraeixo i faré dues paraules sobre les dues coses que has dit. La primera, amb les dues estic radicalment d'acord, evidentment. El tema de les escoles, estic absolutament d'acord, és cabdal. Sí que és veritat que jo m'interessa molt reforçar el missatge que quan ens apropem al patrimoni, això és una cosa que saben aquests països civilitzats i que ho saben des de fa més d'un segle, aquí sempre anem tard, malauradament, i és que divertir-se i aprendre alhora és una cosa que no només ho poden fer les criatures, sinó que també ho podem fer els adults, i que als adults també ens agrada jugar i divertir-nos. I aquí a vegades ens costa, a ells no els costa gens. Llavors, jo penso que això s'ha d'aplicar aquí i s'ha d'aplicar molt més. Però, per altra banda, hi ha aquesta qüestió que tu deies. És a dir, hem de vetllar molt per la canalla en aquest sentit i les escoles són cabdals. La veritat és que quan jo la informació que tinc de com la cultura ibèrica, la protohistòria en general, es presenta a primària i secundària, és un drama. És dramàtic. Dramàtic. No hi ha per on agafar-ho. No hi ha per on agafar-ho. Ni els llibres de text, ni la informació que es dona, ni com...
és una cosa horrorosa, horrorosa, horrorosa. Això té moltes causes, no hi ha una causa única. Per començar, i perquè ningú em prengui la idea malament o m'entengui malament, els primers som els acadèmics que tenim la informació que com això després es transmet a nivell divulgatiu perquè acabi arribant on ha d'arribar. Però tampoc som els únics culpables. Això també s'ha de dir, no som els únics culpables. Però sí, hi ha una sèrie de coses que avui dia sobre la cultura ibèrica s'estan explicant, que jo he sentit, que jo he llegit a primària i a secundària, que nosaltres tenim superats des de fa més de 50 anys. Més de 50 anys. I això s'està explicant a nivell de primària. Per tant, tenim un problema, però un problema gravíssim. Jo no sé com solucionar això, no ho tinc clar, però sí que amb això tens tota la raó del món. I per tant, aquest és un dels coses en què s'hauria d'apretar. I després, el tema de la gamificació, jo estic absolutament d'acord, però a mi la gamificació, com tantes altres coses, també me fa por. O sigui, ara em fico en l'altra qüestió, en el sentit de que quan una cosa es gamifica o s'intenta fer una experiència que tingui a veure amb el joc per tal d'aprendre i divertir-se alhora, entenc que s'ha de partir d'una sèrie de criteris. Primer, les coses han de tenir un sentit, i després s'ha de fer de qualitat, almenys aquests dos criteris. Sí, a veure, la gamificació és agafar elements del joc per tu es poder explicar o perquè l'alumne es pugui divertir fent alguna cosa, però clar, evidentment ha d'haver un context històric, cultural, que no es pot el lloc i ja està, no? Igual que tot això, no és anar a veure o posar-se el vestit de soldat, no? És correcte. Veure ese context, no? Correcte. Evidentment. Correcte, no, molt d'acord amb tu, vaja, bàsicament. Molt bé. Sí? Home, jo encara he llegit en textos que avui dia en algun lloc s'estan divulgant que els ibers arriben d'Àfrica, per exemple. Jo això ho he llegit i això ho he sentit explicat a... Clar, això ho deia Borja Impera a principi del segle XX, anys 1918-1919. Encara en algun... És un cas extrem, si vols, però això ha passat. Hi ha un problema, gravíssim, i insisteixo, no hi ha un únic responsable i els primers som els acadèmics. Però n'hi ha molts més responsables, evidentment, aquí hi ha unes conselleries que tenen a veure amb aquest negoci, amb aquest negociat, perdoneu-me, que tenen una responsabilitat amb aquests continguts, tenen una responsabilitat. Cadascú, la meva iaia era murciana, era de Cartagena, i deia que cada palo aguante su vela, no? I això també cal tenir-ho present. No sé si hi ha alguna... Sí, veig més mans aixecades. Sí, una pregunta. Aquí a la Gran Bretanya, aquestes instal·lacions que s'han ensenyat... A on, perdona? Aquí a la Gran Bretanya. A Gran Bretanya. Concretament a Gran Bretanya. El finançament d'aquestes instal·lacions, el seu manteniment i la seva animació dels actes que es fan... Això va a càrrec de l'administració? És la societat civil? Com funciona? Hi ha una mica de tot. Vagi per endavant que jo no sóc expert en aquestes qüestions, ja ho he dit al principi, no sóc expert, però sí com aquell qui diu, he llegit sobre el tema, no m'ha tocat un altre remei. Gran Bretanya, igual que una part important del món anglosaxó, és molt particular en aquesta qüestió. Té mecanismes diversos de finançament, igual que són diversos els agents que gestionen aquests elements patrimonials. Tenen institucions públiques, com per exemple en el cas d'Anglaterra, l'English Heritage. L'English Heritage vindria a ser l'òrgan públic que gestiona determinats equipaments públics de l'Estat, o d'Anglaterra en aquest cas. Ja sabeu que Anglaterra, no em ficaré ara en qüestions polítiques, però bueno, l'Estat, bueno, aquestes qüestions, Anglaterra, quedem-nos amb Anglaterra. Doncs l'English Heritage. L'English Heritage funciona amb finançament públic i per tant això funciona d'aquesta manera. També d'una manera molt interessant. És un organisme públic però autònom. És a dir, els polítics s'hi fiquen poc. Ho gestionen professionals del tema. Això és interessantíssim. Aquí a Catalunya això es va intentar fer, perdoneu-me, un desastre. Desastre. Per què? Perquè a determinats polítics els hi costa molt deixar anar el control de determinades coses, sobretot si es mouen molts diners.
institucions es mouen molts diners. Tenim, per exemple, l'Anglès. Però també hi ha institucions privades que són aquests, aquests trusts que hem vist abans, aquests, per exemple, no sé si puc anar enrere, aquí veieu alguns logos. Val? Això allà es diuen charities. Les charities aquí en diríem organització sense ànim de lucre, emanats de la societat civil, és a dir, és la societat civil qui diguéssim, es dona un cos administratiu propi i organitzatiu propi per tal de gestionar determinats elements patrimonials de manera pròpia, sense la ingerència ni la presència de l'Estat. I el més important a Anglaterra és el National Trust. El National Trust és increïble en aquest sentit. Cosa que no vol dir que no puguin optar a ajudes públiques, lògicament, poden demanar convocatòries d'ajudes i les demanen, però el pressupost és sobretot propi i s'autogestionen en gran mesura a partir d'entrades, donacions i el que venen en totes aquestes botigues. Tot això és públic, jo tinc la informació, per exemple, vull dir, tot això és públic. Evidentment, per què poden fer això? Perquè hi ha una legislació que els hi juga a favor. Aquí no. Aquí això ara mateix no és viable, perquè la legislació juga en contra. Val? Llavors aquí el gran quid de la qüestió és aquest. Una de les raons, no el gran quid, una de les raons, perquè aquí no tenim coses com aquestes, per moltes raons, no només per una. Una d'elles, almenys des del meu punt de vista, és que la legislació és la que és. Tant la llei del patrimoni com la llei de mecenatge. Com la llei de mecenatge. Clar, aquest món anglosaxó té una llei de mecenatge que fins i tot aquestes donacions que tu fas com a visitant, aquest free entry, tu tens un free entry, però si després és allò com la taquilla inversa, no? Si després surts i allò t'ha interessat, pam, tot allò, això ho pots desgravar. Però és que a més la llei de la legislació, allò que tu has desgravat, aquell impost, de fet, després va directe a la institució a la qual tu has donat aquella donació. Ah, llavors la persona que està fent la donació sap que no només està donant aquells diners, els està donant íntegres, sense impostos, per dir-ho d'alguna manera. I així tants altres elements que tenen a veure amb una bona legislació que afavoreix això. Clar, podríem entrar en un altre debat, que no entrarem, tranquils. Un altre debat entre el públic i el privat en relació amb el patrimoni. Bueno, jo tinc el meu punt de vista sobre aquestes qüestions. Jo sé que quan vaig a Anglaterra o a Suïssa o a Holanda o a Alemanya o a França fins i tot, se'm cau la bava quan moltes vegades en com tenen i gestionen el patrimoni. I en molts d'aquests casos està en mans privades. I en canvi, quan aquí al meu país moltes vegades veig el patrimoni com el tenim, doncs fins i tot moltes vegades gestionat per administracions públiques, moltes vegades se'n cau l'ànima als peus. Es poden donar, hi ha moltes raons per això, hi ha un punt de demagògia amb el que estic dient, però sí, hi ha moltes raons, també aquestes, també les que tenen a veure amb la legislació. És el meu punt de vista. Havia algun altre? Sí, allà al fons. Si no t'he avorrit, ja, si no us he avorrit, ja és molt. Ha fet el so, és una pena. Sí. Bueno, t'ho agraeixo. Jo et diré una cosa, això és el que em diuen moltes vegades, sobretot arquitectes, se'm sap greu, però m'ho han dit molts arquitectes. Però la realitat, com he dit abans, evidentment a llocs com Anglaterra, com Escòcia, com Irlanda, el problema del sol no el tenen tant, sincerament, però el problema de la pluja sí que el tenen. I també necessiten un manteniment aquestes fustes, ells tot ho tenen de fusta, el manteniment el fan. I allò funciona, i allò està bé. Nosaltres aquí tenim una altra qüestió, que és el sol. A mi el que també m'han dit els experts en fusta és que, evidentment, el sol és un problema, com és la pluja allà, però igual que allà hi ha solucions per la pluja, aquí hi ha solucions pel sol.
si s'ha de fer manteniment, s'ha de fer manteniment, es fa manteniment. Aquesta és la qüestió. El que passa és que, evidentment, aquí tenim molta tendència a vaig a dir-ho bé, o no, no ho sé, a tallar la cinta de la inauguració i després oblidar-nos. I això és una molt mala praxis. És un vici que tenim aquí. Després donem moltes excuses. És que no podem, és que no hi ha diners, és que... Excuses. En gran mesura, moltes vegades, és un problema de gestió. No diré sempre, però és un problema de gestió. I també, en realitat, aquesta qüestió que té a veure amb el manteniment, en realitat té a veure amb tot el problema global que jo us comentava abans. És a dir, perquè aquestes coses, perquè tot plegat funcioni, és a dir, cal una suma d'elements. El manteniment es pot desenvolupar i es pot dur a terme i pot existir. Com tots aquests exemples que hem vist, tot el manteniment era exquisit, de tot. Estructures, entorn, paisatge, jardins, la llibreria, tot extraordinàriament cuidat. Aquí hi ha un manteniment brutal. Hi ha un munt de gent vivint d'això. Un munt de gent vivint d'això. I a més, es fan bé les coses. No a tot arreu, evidentment. Us he fet una selecció. Però es fan bé les coses. Per què? Perquè aquí hi ha tota una sèrie de coses prèviament que estan funcionant i que aviam permeten que es pugui finançar aquest manteniment. Per tant, el que cal és fer bé les coses. Si les coses es fan bé, podrem garantir el manteniment per tal que evitem que el sol degradi la fusta. Aquesta és la idea. Pues està clar que els nostres polítics necessiten molta ajuda. Ajuda com ara de vosaltres, clar. Entre els polítics, perquè les coses es veu que no les veuen. Entre els polítics hi ha de tot. És a dir, hi ha gent que té molt bones intencions i no pot fer més perquè el seu entorn no dona més. Hi ha gent que sap que això és així, li agradaria fer-ho, però el seu entorn no li dona. Hi ha gent que a vegades no ha sortit del seu poble i per tant aquestes coses no les ha vist. I potser falta també il·luminar una mica i dir, mira, aquestes coses es poden fer, no? I de vegades hi ha gent que no, també, com a tot, hi ha la part positiva que he dit, de gent amb molt bona intencionalitat, i també hi ha polítics als quals aquestes coses no li interessa també que tirin endavant, perquè hi ha molts interessos. Perquè si a Calella hem de fer un supermercat Aldi en un lloc que ha sortit una vila romana extraordinàriament ben conservada, amb més de 2 metres d'alçada, doncs fem un supermercat Aldi amb les seves places de pàrquing al damunt d'aquesta vila romana. Terrible. Perquè tots estem d'acord que és molt més important i molt més interessant un supermercat. Bueno, coses com aquestes. Hi ha de tot. Hi ha gent que té interessos, evidentment. És el que hi ha. La idea és canviar-ho. Poquet a poquet. No sé si hi ha alguna altra cosa. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies.